La castanyera i en Marrameu cullen castanyes, la castanyera i en Marrameu cullen castanyes per tot arreu. A la plaça de la ciutat, una parada, a la plaça de la ciutat, una parada ja han muntat. Cata-cric, cata-crac, les castanyes, cata-cric, cata-crac, les castanyes s'han torrat. Cata-cric, cata-crac, les castanyes, cata-cric, cata-crac, les castanyes s'han torrat. Les castanyes a Montall donen voltes, les castanyes a dins el foc es fan molt a poc. S'ha fet de nit i no en queda cap, ni una castanya, s'ha fet de nit i no en queda cap, en Marrameu se les ha menjat. Benvingudes i benvinguts, les nenes i nenes en què representaran la nostra versió de la castanyera. Afineu bé les orelles des d'un bon començament i gaudir d'aquesta representació que hem preparat amb molta il·lusió. Hi havia una vegada fa molt i molt de temps... Què? No, Xavi, crec que t'equivoques. No, havia quedat que era una versió nova. Aquests nens i aquestes nenes ja ho coneixen, la conta de la castanyera tradicional. Ah, sí, no sé on tinc el cap. Hi havia una vegada, no fa tant de temps, la Gina, una nena molt entusiasmada per l'arribada de la tardor. Sí, per fi, la tardor ja és aquí. Castanyes, castanyes, castanyes. Que bones. Mare, pare, avui és el dia. Per si podria ajudar l'àvia a la paradeta del poble. Bon dia, Gina, com has dormit? Dormir? Però mare, com vols que dormi? Si l'àvia em va dir que aquest any podria ajudar en les castanyes. Ai, Gina, no sé si podràs fer aquest any. Com? Per què dius això, mare? Les notes la calor que fa? Cada mes el fred tarda més en arribar. I ja saps que les castanyes estan molt bones calentetes. Però millor com s'ha fet. Ostres! No me n'havia adonat. És cert que fa més calor del normal. Per què? Doncs filla, serà pel canvi climàtic. Au, va, espera, que la Gina té pressa. Amb tardar docència ha quedat amb l'àvia i l'està esperant. Dóna-li racons, Gina. Sí, adeu. La tardor que jo conec té gust de raïm sec, olivera i pluja fina de bolets en julivert. La tardor que jo conec. La tardor que jo conec, les petjades sempre crec, gotes d'aigua i un paraigua i el ventre s'endubareix. La tardor que jo conec. La tardor que jo conec, porta fina sempre sec. La Gina va anar directe al bosc on l'esperava l'àvia Marieta. Tot i així va arribar una mica pensativa. Gina, t'estava esperant. Què et passa? No ets una miqueta trista. Estàs bé? Sí, fa calor. Què em dius? Que fa calor, àvia, que ningú voldrà castanyes.
I així, l'àvia Marita i la Gina van dedicar tota la vida a collir castanyes i aquesta és la vera de la veritat. Gina, Marieta, què feu aquí? Doncs collint castanyes, que aquest any allò de l'àvia a la paradeta del poble. Ostres, que bé, què puc ajudar? I tant, jo ja marxava, tinc que passar pel mercat. Fins aviat. Adeu! I així el Marc i la Gina van seguir recollint castanyes fins tenien cistell ben i després van recarregar una estona al costat d'un castanyer. Quina calor, no? Que estrany, si ja la calor, quines ganes de menjar panelets no per ple de castanyes. Quanta raó, Marc, però no podem fer res. De sobte van sentir un cop i els dos amics es van espantar. Ostres! Ei, estàs bé? Uau, tens ales! Sí, gràcies. Us he sentit i he vingut volant mal i odi. A nosaltres? Ens escoltaves? Per què? Doncs perquè us volia dir que el canvi climàtic està a les vostres mans. I si us comprometeu a reciclar, reduir i reutilitzar i animar els amics a fer-ho, jo em comprometo a criar-li un fred. Puc fer una mica de màgia. No ho dubtis, ho farem. Quan ve el temps de collir castanyes, la castanyera, vinc castanyes de la muntanya a la plaça de la ciutat. La camisa li fa petita, la faldilla li fa campana, les sabates li fa clop i el ballar sempre gira així. Som la música, som la música. Després d'una llarga nit de pluja i vent, va arribar un dia de fred i ple d'il·lusió. La Gina i la Marieta tenen preparada la seva barada de castanyes i el Marc aprofitava la reunió de gent per repartir cartells de fomenta la cura del medi ambient. Uau, quin fred i quina olor de castanyes! Una olor deliciosa, comprem-la i paperina. Aquí té, senyor, que les gaudeixi. Moltes gràcies, m'encanten les castanyes. Espera, jo també vull les paperines. Aquí té, senyor. Gràcies. Ei, Gina, que tens molta feina? Ens han confiat a repartir les cartes. Se'm fa igual la gent a reciclar. Ostres, doncs... I tanta por, ja ho saps, que aquestes castanyes no tenen banya. I així, amb els més petits penjant cartells i amb una increïble olor de castanyes, la gent es va anar animant a la plaça de poble i es va celebrar l'arribada de la tardor. Siamo a
I així es va començar la història d'una jove castanyera. I fins aquí la nostra història. Espero que us hàgiu divertit i passat una bona estona. I si ha entrat la gana, no patiu, és època de panelets i castanyes.